Ni que bueno, nens, no fer alguna... La campanya de les eleccions més decisives des de l'esdeveniment de la democràcia a Catalunya va arrencar divendres. A Cardedeu, PSC, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i la CUP van fer la ja tradicional penjada de cartells a les 12 de la nit. Abans, però, cada partit va reunir els seus militants per compartir cadascú d'ells una estona prèvia de lleure plegats abans de començar. Les zones triades per encartellar van ser principalment el centre i l'estalvi, amb posterioritat s'han anat encartellant altres zones del poble. La presència de paradetes informatives serà el punt fort de campanya a Cardedeu, sumat a la presència d'alguns membres de les llistes amb la intenció d'apropar-se a la ciutadania i els seus problemes. És una primera volta per després arribar a la consulta i poder ser un estat propi dintre d'Europa. Confiem que tota la gent es mobilitzi perquè ens doni suport i que podem sumar una majoria suficient per poder emprendre aquest pas endavant. Bé, doncs, eh, les expectatives que tenim doncs, eh, són les que són. Nosaltres esperem tenir una vintena de, de diputats eh, quan tanquem els col·legis electorals. Veurem si aquesta expectativa es compleix o no, però més enllà de les expectatives el que farem és explicar el nostre projecte i el que nosaltres defensem. Bé, aquestes eleccions són les eleccions en un moment especials i singulars. Estem més a la vora de mai a poder aconseguir l'objectiu que portem molts anys treballant, que és aconseguir l'estat propi, i llavors la importància i l'expectativa que tenim és assolir un bon resultat, que significa que l'independentisme polític tingui una presència important al Parlament i que faci que les coses es belluguin i assolim amb aquest proper mandat l'estat propi. Bé, doncs aquestes són les primeres eleccions autonòmiques a les que concorrem, concorrem com, a, com a CUP i per nosaltres és realment un pas endavant molt, molt, molt gran, no? I expectatives és que entrarem segur i que, que almenys hi haurà la veu de, de l'esquerra independentista i de molts moviments socials de defensa del territori, de defensa dels drets socials de les persones que, que molt sovint i massa sovint no hi són representats al Parlament i, i tenim l'expectativa il·lusionada de que, de que a partir d'ara sí que hi siguin. El cos general i la reducció de despeses a la campanya també han centrat part de l'interès. Així que més gastes Convergència i Unió seguit del PSC, tot i que han rebaixat per sobre del 25% respecte a campanyes anteriors. A la part baixa, la CUP, amb la particularitat de l'autofinançament i la renúncia a endeutar-se amb els bancs.